associació on busquem textos de gent del passat, els hi donem veu a través d'una obra teatral perquè la gent del futur en pugui recordar la seva història. Degut a la situació actual, aquest any ens hem reinventat i treballarem per miniprojectes oberts al barri. Los proyectos funcionarán de esta manera. Por ejemplo, nos llega una ruta histórica, entonces la propondremos a los socios. Quien quiera puede participar, se le apunta y se le da el texto que se va a decir en esa ruta en concreto. Aquests miniprojectes seran independents entre ells i a més tindran una durada curta, d'un o dos mesos. Per tant, podeu participar en aquells projectes. Hi ha moltes maneres de col·laborar. Si vols trobar la teva, pots seguir-nos a les xarxes socials o consultar el nostre web.